I pel duet internacional, Pitxiabo torna a plantar falla enguany. Segur que els recordaran com els dissenyadors de la falla municipal de València del 2019, però ara la cosa serà diferent. S'estrenaran les falles experimentals i tot gràcies a una errada d'impremta. En són tantes que les han de moure amb palets. Així està el mig milió de fulles que Pitxiabo va desestimar de la impremta. El seu llibre més estimat, l'Antologia, que repassa 10 anys de murals i obres d'estudi, arriba amb problemes de color. 1.500 llibres que estaven fora de to. Pot ser imperceptible als ulls inexperts, però ells no podien fer-ne cas omís. Como artista, el color lo tratas de una manera y lo mimas de una manera especial. Cuando tú ves que ese color no es como tú lo has hecho, se te viene todo encima, pero sobre todo el qué va a pasar después, si volverlo a hacer o qué hacer con todo ese papel sobrante. Así surge la idea de ¿y por qué no volvemos a hacer una falla? I dit i fet, com a artesans valencians que són, ofrenaran el que ja no els fa paper. Una oda a la sostenibilitat amb la qual crearan una nova peça artística que aspira a ser molt participativa. Que todo vaya acorde a para ofrenar, ¿no? Vamos a tener un sitio donde la gente va a poder hacer ofrendas, un sitio más íntimo, que quizá recuerda a las ofrendas del clasicismo de Grecia y Roma también. I ho faran en la comissió Borró i Socors de València, que fa 10 anys que planta falles experimentals. Imagina't totes les possibilitats que tenim. En aquest paper ells ens ofrenen una falla, nosaltres ofrenem a la ciutat, no? Però en aquest paper heu de vindre perquè se faran 1000 coses. Forrar, estructures, n'hi ha coses que s'innovaran i crec que paga la pena vindre a Borró i Socors enguany.